Bé, bon dia a tots i a totes. Bé, com sabeu, la taula d'avui s'inclou dintre d'un cicle més ampli de taules rodones que s'ha organitzat des del centre d'estudi, totes al voltant de l'administració de justícia, i concretament aquest segon bloc, a diferència de les que vam fer al juny, es centren en quin model de justícia volem per Catalunya. Com ha dit el director, en moltes taules ja ha sortit aquesta reivindicació, no?, de l'administració de justícia com un servei públic essencial en totes les democràcies avançades, comparant-se amb ensenyament, amb sanitat, amb serveis socials. Però com valora la ciutadania actualment aquest servei públic? Jo us volia, per centrar el tema, fer-vos referència al Pla de Transparència Judicial de l'any 2005, ja apuntava que totes les enquestes d'àmbit de l'administració de justícia sistemàticament donaven una valoració ciutadana més negativa en caràcter general, la població en caràcter general, que aquelles persones que havien estat usuàries del servei públic de l'administració de justícia. La lentitud, podíem dir, que és una de les característiques que va associada avui en dia a l'imaginari popular, no?, i que es vincula a l'administració de justícia. Això explica, potser, aquesta idea que tenim tots d'associar aquests dos conceptes, el que costa fer arribar a la ciutadania els esforços o millores que es puguin anar fent en el nostre àmbit, com pot ser pues, actualment tota la gestió, no?, telemàtica de l'expedient electrònic judicial, la videoconferència. Són avenços, però que la ciutadania, en la seva idea preconcebuda, no?, que anem arrastrant tots aquests anys, fa difícil aquest canvi en la valoració. Per tant, aquest aspecte torna a enllaçar amb aquesta idea, que tots els usuaris o els operadors jurídics són més conscients de l'evolució o de la millora d'aquest servei públic que la pròpia ciutadania. En el títol d'aquesta taula apareixen diversos conceptes, no? Veiem qualitat, atenció ciutadana, drets, transparència, accés a la informació. Dieu, ui, voleu parlar de moltes coses. Tots aquests conceptes veurem amb la intervenció dels diferents ponents que agafaran un fil conductor que ens portarà a això, al que volem, en el que volem reflexionar de quin model volem per la nostra administració de justícia. Avui abordarem aquest anàlisi amb els especialistes que ens acompanyen, els quals jo també personalment agraeixo que hagin acceptat aquesta invitació. En primer lloc tenim en Xavier Camps, que és el coordinador dels equips de millora de la Secretaria de Relacions amb l'Administració de Justícia. En Xavier és un lletrat de l'Administració de Justícia amb una gran experiència reconeguda en el seu àmbit professional i treballa actualment en el Departament de Justícia al capdavant del que us deia d'aquest projecte, que es preveu que en poc pugui iniciar les seves passes amb un pilot, no?, d'anàlisi de gestió de qualitat del jutjat, amb la coordinació i col·laboració amb el Consell General del Poder Judicial. Amb el Xavier volem veure si són suficients els mecanismes actuals que tenim avui de control de qualitat. Estem prou dotats de quins mecanismes tenim o hem de donar un pas més endavant per anar avançant i donar un pas qualitatiu. També ens acompanya a la meva esquerra el senyor Albert Mayol, que és gerent del sector públic de la consultora Everis. I amb l'Albert vaig tenir el plaer d'escoltar-lo en el màster d'ESAD de Direcció Pública en una sessió que ens donava ell. I ja veureu que és molt pedagògic i és molt evident l'expertesa que té en la implantació de projectes en el sector públic. Actualment també l'Albert està col·laborant en el Departament de Justícia amb l'equip de millora i el que li demanarem és que ens expliqui la seva opinió si és viable, no?, introduir un sistema de millora contínua en l'àmbit de l'administració de justícia. També és un plaer que ens acompanyi la senyora Maria Àngeles Valdegrama, que és lletrada de l'administració de justícia al capdavant del jutjat de primera instància número 8 de Barcelona. Em consta que la senyora Valdegrama és una persona molt implicada i compromesa, que participa en nombrosos cursos i ponències aquí col·laborant amb el Centre d'Estudis Jurídics i també a Madrid, en el Centre d'Estudis Jurídicos. I ens escau, ens agrada molt que ens acompanyi perquè ens donarà una visió interna d'una persona que és la que està al capdavant, la directora d'una oficina judicial, d'un jutjat, i per tant és la que té les competències amb tota l'organització tècnico-processal
del jutjat, òbviament col·laborant, no?, amb el departament en tots aquells aspectes de gestió de personal i amb les competències pròpies que tenim al departament. I finalment ens acompanya la senyora Mercedes Sánchez, que és la cap del gabinet tècnic del Departament de Justícia i que per molts companys i companyes de la casa és tot un referent professional per nosaltres. La Mercedes ha estat al capdavant durant molts anys de tota la política d'atenció ciutadana del departament, posteriorment amb tota la normativa de protecció de dades i actualment també és la que ens transmet totes les directrius i que està capitanejant tota la política de transparència i accés a la informació. Certament la transparència, el principi de transparència d'accés a la informació no té una projecció senzilla dintre de l'àmbit jurisdiccional, això ho tindrem clar i la lletrada ens ho explicarà en més detall, però sí que la pot tenir sobre la gestió, no?, dels mitjans personals i materials dels quals té competència el departament i per tant escoltarem amb molta atenció, no?, les reflexions que ens pugui aportar la Mercedes. I ara ja, sense més dilació, jo començaria amb les ponències, amb en Xavier Camps en primer lloc. I com hem fet amb altres jornades, si anem bé amb el temps, l'ideal seria poder fer les dues ponències amb un màxim de 20 minuts per ponent. Després faríem una pausa i faríem les altres dues ponències i obriríem, que espero que sigui també el més enriquidor de la jornada, un torn obert de paraules on puguem compartir idees i reflexions. Doncs, Xavier, endavant quan vulguis.